de la sessió constitutiva de 13 de juny. L'Ajuntament de Cardedeu va aprovar l'últim ple abans d'estiu el pressupost municipal del 2015, xifrat amb més de 16.900.000 euros. L'equip de govern ha volgut afegir més modificacions en aquest pressupost treballat en l'anterior mandat. Jo mateix he tingut la com a regidor d'Hisenda en aquest cas, he tingut el requeriment constant dels propis companys de govern en el sentit de voler, de voler modificar pressupost, voler incorporar qüestions que políticament doncs, cadascuna de les dues formacions que formem govern entenem que, que són pal de paller dels nostres programes electorals, però s'ha de dir que això no ho hem pogut acometre i no és aquest el treball no és aquest el pressupost que voldríem portar a aprovació. El pressupost aprovat amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, la CUP i Convergència i Unió, incorpora algunes adequacions per poder gaudir de subvencions atorgades, per pagar al personal municipal la paga extra del 2012 pendent i afegir modificacions en el capítol d'inversions. Concretament, el pressupost reserva un milió i mig d'euros per a inversions des d'ara fins a finals d'any. El projecte més car d'aquestes inversions previstes és la reforma de la tèxtil rase. Els 280.000 euros necessaris necessaris seran íntegrament subvencionats per la Diputació de Barcelona i serviran per millorar la teulada, els vitralls, la façana i l'entorn de l'antica fàbrica. L'adequació de la Casa Fundació Tres Auller també serà 100% subvencionada per la Diputació. Els 254.000 euros rebuts serviran per crear pisos d'emergència i altres serveis socials. Per altra banda, el Consorci del Besòs subvencionarà el 90% dels 350.000 euros que es destinaran a renovar el clavegaram del passeig Colom, situat al poble sec. Altres canvis contemplats són l'accessibilitat i seguretat dels camins escolars, el nou carril bici de Can Manent amb nous aparcaments per les bicicletes o el pas de l'enllumenat públic a la tecnologia LED. Membres de l'oposició van lamentar no haver treballat més en aquests pressupostos en reunions conjuntes. L'equip de govern, però, va tornar a insistir en el poc termini que tenien per esmenar els quatre punts modificats. El Partit Popular i el Partit Socialista van decidir abstenir-se mentre Jordi Abad, de Gent pel Canvi, va votar-hi en contra l'equip de govern en teoria que va sortir no en va fer cap perquè els pressupostos tampoc estaven per aprovar, vostès han entrat, ràpidament els portem a ple, però no han fet cap comissió de feina al respecte. I el que no entenem és que estem, que estem aprovant 17 milions d'euros sense una reunió. I això, això no passa a cap empresa ni enlloc. Ni enlloc. Ara ens esteu dient doncs, el que hi ha, el que no hi ha, el que, el que heu fet. En aquest document, per exemple, que heu llegit, ens hauria agradat tenir-lo per veure totes aquestes inversions com estaven. Vull dir, no ho sé, eh, alguna cosa més del, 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 del que hem fet, no? No ens sentim gens eh, això, protagonistes d'aquest doncs, pressupost. I, de fet, em sorprèn aquestes reivindicacions d'informació i laments per l'escassa participació que hi ha hagut quan de fet és un pressupost eh, bueno, dir que no gaire diferent del que ja s'havia treballat llargament abans. A nosaltres, òbviament, ens hauria agradat una altra cosa, a nosaltres, òbviament, ens hauria agradat que les partides estiguessin reforçades a una altra banda, que s'hagués fet més participadament. L'equip de govern va prometre posar-se a treballar a partir del mes de setembre en el nou pressupost, buscant consens amb l'oposició. Sí, jo insisteixo en que...